La Torre de les Hores és una de les més ben conservades del sistema defensiu medieval de Pere Tallada. Una torre que podem descobrir gràcies a les obres de restauració que s'hi han fet entre el 2017 i aquest 2021. Unes obres de restauració que no només han permès restaurar aquesta torre medieval, sinó també evitar-ne el col·lapse. Si voleu veure els campanars dels pobles veïns, acompanyeu-me dalt de la torre i veureu el petit país que cantava Lluís Llach. En principi, la Torre de les Hores, que la veieu que està totalment reformada, a principis entre segle XIII, a principis del segle XIII, doncs era un element de defensa de, diguéssim, del recinte emmurallat central. No era una torre, sinó era una bastorra. La part interna de dintre el recinte era totalment oberta. Com bé us podeu veure, doncs hi han les espitlleres, que eren elements de defensa, van anar passant els anys i, vulguis o no, doncs, la funció de defensa va deixar d'existir. I què ens trobàvem en aquest poble? L'església la tenim a fora del poble, per tant, aquí se li va donar un ús de Torre de les Hores. I bé, clar, vulguis o no, passada els anys, es va anar deteriorant. Realment, quan comences a buscar i a remenar una mica la història, realment hi ha moltes senyals del passat, però realment l'essència encara hi és. Doncs anem cap a dalt, pugem a dalt de la Torre de les Hores. Què ens podem trobar aquí? Que ens trobem una escala de cargol totalment reformada, que ens puja en un pis, en el primer pis, que el primer pis és un pis totalment reformat, tal com era. Aquí es veu doncs, totes les pedres dels carruats, les pedres ben posades, i en canvi a l'altre costat es veia com és totalment diferent. Quan va deixar de ser una bastorra, doncs es va tapiar aquesta paret. Al segon pis et trobes doncs, el rellotge. Com podeu veure, té els contrapesos, les pedres grosses, se li ha de donar corda cada setmana. Estem a dalt de la Torre de les Hores i tot aquest recorregut que hem fet per aquí dintre fins a pujar aquí dalt l'hem pogut fer perquè aquesta torre s'ha rehabilitat i s'ha obert al públic. En Joan i en Felip són dos veïns de Pere Tallada. Havíeu pujat mai aquí dalt, en aquesta torre? Sí, sí, havia pujat alguna altra vegada. Una vista immensa, vull dir, es veu tot d'aquí fins a l'Estartit, vull dir, a les Illes Medes. Jo sempre tenia la curiositat de pujar aquí i a la Torre del Castell també, a dalt de tot. Des de dalt sempre veus la panoràmica és més ampla, més maca. Com ha sigut aquesta rehabilitació i obertura al públic de la Torre de les Hores? Doncs mira, aquesta rehabilitació, la veritat que ha sigut una rehabilitació, doncs, que déu-n'hi-do, des del 2017, que hi estem engrescats. Una feina molt delicada i molt, s'havia de ser molt exacta, doncs, per les dimensions. S'ha pogut fer una coberta plana, que a més aquesta coberta ens serveix de mirador. El poeta Maragall es preguntava per on s'arribava, per quins camins s'arribaven en aquestes terres. Doncs bé, des d'aquí dalt es veuen tots els camins i totes les dreceres, així que, com diu la sardana musicada pel mestre Morera, només fa falta que ens dem la mà i vinguem cap aquí.